El grup Mediterrània ha presentat els actes que serviran per a celebrar durant aquest any el seu 25è aniversari. Actes entre els que destaca una exposició, una cervesa pròpia i una gran festa a finals d'abril. Seran tot un seguit d'esdeveniments, un cada mes, que començaran aquest març en la presentació de la cervesa La Prèvia, de l'obrador La Fem. Allà, a part de poder fer un tast de la cervesa i descobrir amb quins ingredients ha estat elaborada, evidentment no hi faltarà la dansa. A l'abril farem la festa grossa. Aquest serà el dissabte 18 al Parc de Ramon Barnils i durarà tot el dia. Podreu gaudir d'activitats infantils i food trucks. Del maig al juny podrem veure una exposició que recull la història del grup a diversos comerços de la ciutat. També al maig, el dissabte 23, a les 6:30, celebrarem el final de curs a l'Escola de Dansa. Aquesta és una celebració molt important de l'entitat, ja que aquests balladors d'entre 3 i 14 anys seran el futur del cos de dansa i qui farà el grup seguir viu d'aquí uns anys i així poder celebrar molts més anys. El grup Mediterrània arriba aquest 25è aniversari amb molt bona salut, amb una escola de dansa amb balladors de 3 a 12 anys i un cos de balladors de més de 20 joves d'entre 16 i 30. I serà també una de les entitats de Sant Cugat que s'instal·laran a les noves instal·lacions del nou Teatre La Unió. L'alcaldessa de Sant Cugat, Mireia Ingla, va intervenir a l'acte de presentació per lloar la feina del grup Mediterrània i confessar la seva passió per la dansa. La veritat és que és un orgull com a alcaldessa tenir una entitat com la vostra que ha arribat fins aquí i que és capaç de transmetre una cosa com la dansa popular i tradicional que potser en alguns moments no és allò que més venia i en canvi vosaltres us vau atrevir a fer-ho i a més ho feu d'una forma absolutament excel·lent. El grup Mediterrània és una entitat que va néixer a mitjans dels anys 90 amb la intenció de recuperar les danses del coreògraf Salvador Melo i representar el folklore dels Països Catalans. En aquests 25 anys el grup ha recuperat tant danses tradicionals populars de les terres catalanes com jotes valencianes i boleros balears, com les danses de Salvador Melo, a més d'altres coreògrafs com Albert Sans. Tanmateix, també ballem danses de creació pròpia de membres del grup Mediterrània, com podrien ser Aquelarri Camperola de David Gil o Aguila Negra i Amargalida de Marta Canes, i podem dir amb orgull, com deia la senyora alcaldessa, que hem estrenat fins i tot un espectacle de creació pròpia, que va ser Quadrigènia, amb coreografies de Marta Manyoses, Laia Travé, Mercè Andrés i el mateix David Gil, que és actualment director del grup. Els membres del grup Mediterrània van arrencar ja els actes d'aquest any de celebració sent els abanderats de la Diada de Sant Medí. Van participar a la Revetlla els 2 de març, una novetat d'aquest any, i l'endemà van encapçalar la cercavila que va anar des del centre de la ciutat fins a l'ermita del copatró de la ciutat a la Serralada de Collserola.